Durant dos caps de setmana, el tret de sortida serà aquest, del 6 al 8 i el proper del 13 al 15 és quan tindrà lloc aquestes festes majors de Vítem. Anem a descobrir-les una mica i anem a conèixer totes aquestes novetats de la festa d'enguany amb la seva alcaldessa, que és Lourdes Domènech. Lourdes, benvinguda aquí al canal Terres de l'Ebre. I també tenim el regidor de Cultura, Medi Ambient i Turisme, Ivan Maubras. Ivan, també benvingut. Lourdes, seran les teves primeres festes com a alcaldessa. Estàs preparada? Sí. De fet, ja aquests darrers anys estava a l'equip de govern i ja era una mica partícip de les festes i també de l'organització, i ha sigut una mica una continuïtat, encara que estan ja unes quantes novetats. Parlàvem abans del model que dividiu les festes en dos caps de setmana, no aprofitant que és quan hi ha més gent al municipi, suposo. Sí, aprofitem dos caps de setmana perquè, evidentment, la gent durant la setmana treballa i llavors fem aquests models que fa uns quants anys que posem en pràctica i que, de fet, que funciona molt bé. Un cap de setmana primer comencem justament este divendres amb el pregó i la proclamació del que són les pubilles i els hereus, i els hereus infantils, pubilles i pubilletes, i després ja comencem en correbars. També fem una novetat, que és que donem els mocadors a les penyes, un acte que també feia un any que no s'havia fet. I després continuem el dissabte, el repartiment del panoli, que això sí que estava fent. A la tarda hem posat unes dues proves de penyes. Aquest any també, com a novetat, hem posat moltes més proves de penyes, unes proves que de fet s'han repartit per tot el poble perquè es vegi una mica més de moviment, que la gent vegi més de prop el que és la festa per tot el poble. Totes les penyes, no?, que hi haurà corredisses, no?, tot el dissabte, com aquell que diu. Sí, dissabte i també durant el següent cap de setmana. O sigui, les primeres proves seran el dissabte a la tarda, dos, i després l'altre cap de setmana. Inclús el regidor de festes, que sí que és una persona, de fet és la persona més jove de l'equip, s'ha involucrat molt i ha preparat ell totes les proves de penyes i de fet ens ha fet a nosaltres participar i provar-les a veure si realment funcionen. Si es podien, no es podien complir, no? Suposo que eren difícils, però a la vegada també. Parlaves que comenceu el divendres en el pregó, i el pregó també enguany és una persona especial, no? Una persona especial, que és Juanjo Rovira, una persona que és del poble i a més coneguda a tot arreu i que de fet és una persona que sempre parla de les seves arrels, del seu poble, i és una persona que s'implica moltíssim en totes les activitats que es fan al poble. Justament este cap de setmana vam participar també a la cursa de muletes de la senyera de Tortosa, i ell també va ser un que va col·laborar perquè es pogués fer possible i va participar a la cursa. Vol dir que ell, molt content d'haver-lo fet pregoner, i penso que tota la gent del poble també, perquè és una persona que tothom se l'estima molt al poble. Entre les novetats que he destacat és una mica l'ampliació d'aquests dos caps de setmana o de posar més actes el primer cap de setmana. Sí. A part, el dissabte també un acte nou, fem-lo, es podria parlar amb el meu company, però el que posem nou és un sopar de germanor a la travessia Jacint Verdaguer, que és un carrer del poble que travessa tot el poble, paral·lel a la carretera, i cada colla, sí que cada colla s'ha de muntar el seu sopar i s'ha de portar taules i cadires, però s'intentarà fer un sopar de germanor. De fet, ja hi ha molta gent que ens ha dit que sí que participarà, i una miqueteta els grups de persones que estem. Penso que potser és el primer any que es fa, però penso que hi ha una cosa positiva, que durant els dos anys següents la gent cada vegada se n'anirà comptant més. Molt bé, també novetat important seria el cap de setmana una obra de teatre que ha posat el diumenge, no? Així com actes més culturals. Sí, com actes més culturals tenim, ja comencem el dissabte, amb cultural també és cultura popular, i el Correfoc és un acte de cultura popular dels Països Catalans. I comencem amb un Correfoc que feia anys que no es feien, i el farà el grup de Diables de Golafra, i farem sobretot un Correfoc infantil per animar els més petits a participar-hi. Després, com has dit, el diumenge, dia 8, fem una obra de teatre del grup de teatre Euterpe, de Jesús, crec. L'obra són criatures, són quatre actrius encarregades de fer diferents personatges en els quals parlen de pares i fills. És molt divertida, és una comèdia molt divertida, ens ho passarem molt bé. I divendres 13 tenim una exposició que fem al Consell Parroquial sobre els set temples, formes d'arquitectura de Federico Llorca, que és l'arquitecte que va fer l'església de Vítem, en d'altres
d'embotes de les Terres de l'Ebre. Això s'inaugurarà l'altre cap de setmana, el divendres dia... 12. Dia 12. Més coses de l'altre cap de setmana, perquè hem repassat una mica així per damunt este primer, però l'altre cap de setmana també ve farcit d'activitats. Sí, el segon cap de setmana, el divendres per la nit, fent la proclamació de les... Bueno, durant el dia hi ha activitats pel matí a la missa de la gent gran, després l'exposició que ha comentat Ivan, i després per la tarda tenim les activitats infantils, perquè és un dia que és de festa local al poble, llavors aprofitem per a fer. Aquí sí que cal agrair l'AMPA i la Societat de Dones que s'ha involucrat també per a col·laborar i organitzar els actes d'aquest dia. I després durant la nit doncs, fem també un acte molt especial, que és el ball de les pubilles, on s'hi fiquen totes de gala, pubilles i hereus infantils, perquè la veritat és que cada any els nois i xiquets pues, també s'involucren molt i, bueno, i també penso que és molt important. Molt bé, veiem la foto al llibret, si llegim el llibret, que n'hi ha uns quants, sí, guany Déu-n'hi-do, sí, entre tot. 13 en total, bastant. Uh-huh. I després, bueno, el dissabte, continuem, bueno, per la nit després del que és el ball, continuem en un DJs per la gent que vulgui continuar, la gent jove que vulgui continuar la I festa, tant. Allí mateix al recinte de festes. Llavors, el dissabte, pues, bueno, fem la ruta del vermut, que és el 7è any que es fa, que realment cada any és un èxit. Uh-huh. Participen tots els bars del poble. I després ja enllacem el que és la paella, que també és un acte que participa moltíssima gent. Que també és multitudinari. Sí, sobre unes 800 o 900 persones. Déu-n'hi-do. Suposo que no és només gent de Vítem, no, sinó gent que us visita també, sí, no?, per a l'ocasió. És gent de Vítem, gent familiar, gent amics que tenen i venen, i també molta gent dels pobles veïns i així. Però bueno, bé. Això serà el dissabte de la setmana vinent. El dissabte, el dia 14, i per la tarda un acte institucional, que és l'ofrena de flors i fruit, que també participa tota la gent del poble. Aquest any participaran totes les entitats del poble, totes, que és una... Vull dir que estem molt contents. I també vull recalcar que el programa de festes s'ha fet gràcies a totes les entitats del poble. S'han fet reunions i tothom ha pogut portar els seus suggeriments i tot el que... I vull dir que ho han fet entre tots. Això penso que és molt positiu. I tant, que tothom s'impliqui i aporti el seu granet de sorra, en aquest cas, pues, fan que la festa no sigui una miqueta pues, més gran, no? Ajuden a créixer. Sí, més gran, i també penso que se la veuen com a més seua, no? Perquè ja han pogut participar. I també, sobretot, la gent jove del poble. Que penso que cada vegada que els hi costa més, però bueno, que cada vegada se van involucrant més. I si s'involucren, a la vegada també hi participen. Sí, participen. Més coses que hi haien del cap de setmana vinent. I després, bueno, per el dissabte de la nit, una altra vegada, el ball de tarda amb proves de penyes, el ball, la segona nit del ball, en l'orquestra Pensilvània. Sí que el divendres a la nit és una orquestra, la Welcome Band, que sí que he de recalcar que un músic de l'orquestra és del poble, David Maimó, i també, bueno, pues, també estem molt contents. I a més han fet gira per la majoria de festes dels pobles aquest estiu, ja venen precedits així de bona fama, el que els agrada. Sí. I llavors, bueno, el diumenge al matí sí que fem un parón que de descans, perquè com la nit se fa, la festa s'allarga bastant. Com se fa de dia, llavors. I llavors, bueno, doncs per la tarda a les 7 i mitja fem una missa i de continuació la processó, seguint d'uns focs d'artifici, acabem la festa en un sopar fred al recinte de festes. Home, Déu-n'hi-do, agafeu una miqueta de forces per acabar per la nit i a fer l'acabament d'esta festa. Si veiem aquí damunt i deixar el llibre, perquè a més, a part de la portada divertida, com en totes les festes, resulta que tenim el seu autor, no? Ivan, ets tu l'autor d'este... Bueno, portada i contraportada, no? La idea una mica perquè... Sí, bueno, van demanar de pressa i corrents, podíem fer la portada del catàleg de festes i, bueno, vam fer que fos ben vistosa, de color groc com no, que és el que toca ara, i això, bueno, que sigués festiva i així. Home, hi ha un munt d'elements diferents, no? Hi ha molts elements així, formen part de la mateixa festa. Hi ha la paella, vam ficar la paella, vam ficar el noi fent el correfocs, vam ficar el vermutet, vam ficar la taronja típica de mandarina, bé, una mica de tot. Un resum de les festes de Vítem. La veritat és que jo penso que crida la festa, només de la portada ja es veu així en ganes de... Té aquest ambient lúdic i aquest ambient d'elements que al final suposo que defineixen, no? Perquè què són les festes, Lourdes? Què no pot faltar a les festes de Vítem? Bueno, doncs és un lloc de trobada, en les colles i sobretot, bueno, d'estar, de relacionar-se amb la gent del poble, la gent que ens ve a visitar i també, bueno, els menjars típics i totes les activitats que es fan.
I una cosa també positiva, que hem arribat a un acord en l'Ajuntament del poble de Vell i de Tivenys perquè l'abonament de Festes de Vítem pogués entrar gratuïtament als dos valls de Festes de Tivenys, i a l'inrevés. Els habitants de Tivenys poden baixar a Vítem i en el seu abonament també tenen les dues entrades del vall gratis. Així, d'una manera, clar, són dos pobles molt veïns, que de gent hi ha molta gent que va... Que va a les dues festes. Sí, que va a les dues festes, i així pensem que, bueno, pues que també pot haver més participació. A més, una bona iniciativa, no sé si no és pionera, no?, en este cas, que ho facin així dos ajuntaments que la mateixa... En el nostre cas, sí, però en el cas seu l'any passat ja ho van fer, em sembla que en Benifallet, i aquest any ho van fer més extensius a altres ajuntaments. Molt bé, perquè aneu seguit, hem acabat les festes de la Cinta, però ara arriba Vítem, i després, ja quan acabarà Vítem, arribarà Tivenys. Encara queden festes, que hi ha gent que li agrada fer tot el recorregut, encara queden festes aquí al territori. Convidem a la gent que ens està veient, que s'apropa aquests dies a visitar-vos, a conèixer la vostra festa major. Doncs sí, perfectament. Jo els invito a tothom que vulgui vindre a Vítem, que som un poble molt acollidor, segur que se sentirà molt a gust, i bueno, en el munt d'activitats i actes que tenim que preparar, doncs bueno, que tothom s'ho passarà bé, grans i petits. Vull dir, convidem a tothom que vinguem i que participant de la nostra festa major. Doncs ja ho sabem, si hi ha dos caps de setmana, el primer aquest i després continuaran del 13 al 15, aquestes festes majors de Vítem. Lourdes, Ivan, moltíssimes gràcies per haver vingut i res, que tinguésseu molt bona festa major. Moltes gràcies. Gràcies.